Bé, doncs bon dia a tothom. Moltes gràcies per la vostra participació a la sessió d'avui. Ara us donaré algunes indicacions pràctiques per la sessió. En primer lloc, us informem que la sessió serà gravada i publicada al nostre web, de manera que si algú no pot assistir a tota la sessió, doncs podrà recuperar-la per aquest canal. En segon lloc, us demanem que no habiliteu la funció de micròfon ni càmera amb la finalitat de que l'acte es desenvolupi amb la màxima qualitat. Us demanem que si teniu dubtes o preguntes, ens els poseu en el xat. Recollirem totes aquestes preguntes que feu i les resoldrem al final de la sessió. I per últim, dir-vos que us animem a seguir-nos i etiquetar-nos a les xarxes socials, al perfil Internacional Diva o a l'etiqueta Internacional Diva. Doncs, sense més, iniciem la jornada. Ara li passo la paraula a l'Antoni Montseny, que és el director de Relacions Internacionals. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies, Cristina, i bon dia a tots i a totes, i donar-vos les gràcies per connectar-vos avui. Avui tenim moltes persones inscrites i això és una molt bona notícia. És un indicador, doncs, de l'interès que desperta aquesta convocatòria i també de la riquesa del teixit associatiu que participa de les polítiques de solidaritat locals. En aquesta breu salutació us voldria remarcar la importància que en el context actual tenen els projectes que aquesta convocatòria vol ajudar a impulsar. Doncs en un moment de creixent polarització, reivindicar la ciutadania global vol dir posar de relleu allò que compartim i que ens uneix: els drets humans, la cerca de la pau i justícia, un entorn més natural i sostenible que faci front al canvi climàtic, i fer-ho promovent la capacitat d'anàlisi, la crítica, el diàleg i la participació social. Des de la política de cooperació, pensem que tenim molt a aportar en aquest sentit, apropant la veu del sud global per comprendre i aprendre, també. Són projectes, doncs, que contribueixen a lluitar contra les desigualtats globals alhora que ens milloren com a societat i ens donen eines per fer front a l'extremisme i al populisme. Des de la Diputació de Barcelona i des de la seva oficina de cooperació, creiem, a més, que l'àmbit local és un entorn privilegiat per treballar amb la ciutadania global, com també ho creuen molts dels ajuntaments de la nostra província amb els quals col·laborem i que reben el nostre suport en aquesta tasca. La responsabilitat de les administracions locals s'ha de veure acompanyada, influenciada i complementada per l'acció civil, per la societat civil, sense la qual no és possible la trajectòria... No és... Perdó. Estic una mica afònic. No és possible, diguem-ne, aconseguir aquests objectius que nosaltres perseguim. És per tot això que des de la Diputació volem fer un seguiment proper dels projectes als quals estem donant suport amb aquesta convocatòria, identificar també en aquests projectes oportunitats de col·laboració i potenciar les sinergies amb les que ja fan els ajuntaments o altres actors, i ja ho estem fent amb les convocatòries en execució i volem reforçar-ho també en aquesta que avui us presentem. Sense més paraules, doncs, us dono la paraula, doncs, a la Marga Barceló, que, com sabeu, és la cap de l'Oficina de Cooperació, que ja entrarà, doncs, de manera més concreta en els aspectes més destacats d'aquesta convocatòria. I, de nou, agrair-vos la vostra assistència. Marga, tu mateixa. Gràcies, Toni. Moltíssimes gràcies a totes i a tots per ser avui aquí. Jo voldria contextualitzar breument aquesta tasca que ha introduït el Toni, no, que fem en l'àmbit de l'ESG com a oficina, no? Nosaltres, en el mandat passat, vàrem, i en els darrers anys, hem anat incrementant el pressupost d'aquest àmbit, també els recursos humans, hem creat una unitat de persones bastant molt especialistes en educació per la ciutadania global. I més enllà d'aquesta convocatòria hi ha tota una línia, com sabeu, de suport als municipis, que és molt important. Els nostres municipis, en els seus plans directors, l'ESG és un aspecte troncal i bàsic, i és per això que nosaltres hem volgut també desenvolupar una mica més aquesta línia a nivell de l'oficina. Més enllà d'aquesta convocatòria, del suport que donem als municipis, també estem tractant de ser presents en espais d'incidència, tant a nivell català com estatal o com europeu, i creiem que és important tenir
estar oberts a escoltar altres experiències que fan els nostres companys arreu d'Europa i arreu de l'Estat, i volem d'aquesta manera potenciar, innovar i millorar el servei que donem al territori, no? En aquest marc destaco tres elements en els que descansa una mica aquesta convocatòria. El primer d'ells és, doncs, l'estabilitat. És una convocatòria continuista respecte a les anteriors, a les dues anteriors. És biennal, com sabeu, i hem mantingut aquesta cadència des de fa ja un temps. I el que pretenem és que, com a Diputació, doncs, poder ser una administració referent en aquesta determinada tipologia de projectes, no? Que, com ja hem anat explicant, la idea és que complementin el suport directe que fem als nostres municipis i que sigui una altra pota d'aquest suport més integral al territori. Un altre element definitori, crec, que defineix aquesta convocatòria és la descentralització, no? És una tendència que ja vam començar el 2021 i que es va reforçant a poc a poc també amb el requisit de la presentació d'una carta de suport per part d'un ens local i aportant i donant més valoració i importància als criteris de valoració per les propostes amb un aterratge local i especialment si són fora de Barcelona i encara més especialment si són fora de l'àrea metropolitana o en municipis mitjans i petits. Una mica per explicar, doncs, l'aposta que fem per donar suport al territori que no és central, que no és urbà i que, per tant, necessita una mica més d'impuls en aquest àmbit i, a més, ens el demanen. I, per altra banda, tenim el tema del compromís pressupostari que l'hem anat sostenint i incrementant al llarg de les diferents convocatòries. Actualment hem incrementat un 10% i hem arribat fins a 1,1 milions d'euros per aquesta convocatòria. Aquesta convocatòria, per tant, com hem anat explicant, és un instrument que ens permet estendre i arribar a l'ESG a més municipis, no? Fer arribar l'ESG a més municipis i actors públics de la província i fer-ho de forma que s'arreli i que transformi. Això és una mica el que perseguim, no? En aquest sentit, també s'ha de destacar el paper que tenen les entitats, que teniu vosaltres. És molt important. Teniu aquesta expertesa, teniu aquest saber fer i aquests continguts que d'alguna manera són crucials, no?, per tenir un impacte, uns projectes amb un impacte real en el territori. També ens és important no només que sapiguem molt de la matèria, sinó també el com arribem al públic que desitgem, com arribem als joves, com arribem a poblacions concretes que més ho necessiten i com ens adaptem, no? Amb aquesta intenció fem avui aquesta presentació, que el que volem és que faciliti la identificació i la formulació de propostes educatives que responen, evidentment, a les vostres prioritats i objectius, s'orientin a l'objecte i condicions de la convocatòria, no? Per explicar-ho amb més detall, tinc avui aquí amb mi la Lali Carrillo, estem tot l'equip, però passo la paraula a la Lali Carrillo, que és la cap de la secció de suport municipal i estratègies, per anar desgranant una mica més en detall aquests requisits i condicions de la convocatòria que us ajudarà a presentar propostes. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Marga. Hola, bon dia a tothom. Bueno, explicar-vos, doncs, que avui, com deia la Marga, estem aquí pràcticament tot l'equip de suport municipal de l'Oficina de Cooperació i Desenvolupament. Entre les persones que ja heu vist i també la Sara i jo farem aquesta presentació. La Sara Garrido, que és la cap de la Unitat d'Educació i Ciutadania Global, i jo mateixa farem la presentació d'aquesta convocatòria, dels detalls d'aquesta convocatòria.
Però també estan amb nosaltres la Cristina Cabrera, la Laia Fargas i la Kate Schaefer, que ens donen suport des de la Unitat d'Educació i Sostenibilitat Global i que estan aquí fent diferents tasques avui a la jornada. I també tenim a la companya de la secció jurídica, la Lourdes Alonso, que en el cas de que a la part de preguntes hi hagi alguna consulta que requereixi el seu suport, doncs també està aquí amb nosaltres avui per ajudar-nos. Bueno, jo sense més explicar-vos que aquests són els punts que abordarem a la sessió. La idea és fer una repassada dels elements més importants, més rellevants d'aquesta convocatòria, però aquesta convocatòria té unes bases, bueno, doncs que tenen 27 pàgines i que us animem a llegir-les en deteniment, perquè el que farem avui és simplement un resum, com deia, d'aquells elements més destacats. Per tant, diguem, aquesta presentació no eximeix que després us mireu bé en detall, amb carinyo, les bases. La idea és que, bueno, doncs fem un repàs, no?, de quina és la tipologia de projectes que volem subvencionar en aquesta convocatòria, quin és el perfil d'entitats beneficiàries d'aquesta convocatòria, com és el tràmit de presentació de les sol·licituds, i entrarem al detall per evitar que hi hagin el màxim de requeriments possibles en aquesta fase. També us explicarem com farem la instrucció, que vol dir la revisió de les sol·licituds, la seva valoració i el procés d'aprovació de les sol·licituds que hagin estat estimades i aprovades. També us explicarem quin sistema de seguiment i justificació té previst aquesta convocatòria, de quina manera ho farem, i altres elements que heu de tenir en compte a l'hora de presentar sobretot la vostra sol·licitud. A la part final hem previst resolució de dubtes. Ho ha comentat la Cristina també al principi, però vull insistir perquè hi ha persones que us he incorporat més tard. La idea és que si teniu preguntes al llarg de la sessió, les aneu introduint en el xat del Teams, per evitar, doncs, bueno, sou crec que més de 90 persones avui que esteu ja connectades, llavors per evitar doncs, interferències i perquè sigui més àgil després la part de les respostes, el que farem al final de tot, no?, en aquest apartat de resolució de dubtes, és recollir les preguntes que ens hagueu formulat i donar resposta. Jo, sense més, ja començo amb el primer punt, que és el de projectes subvencionables. És a dir, que aquí el que volem és compartir amb vosaltres quins projectes volem subvencionar, quin és l'objecte de la convocatòria, quin termini d'execució té aquesta convocatòria durada i els imports de la subvenció que otorguem. Bueno, el primer element molt important, quin és l'objecte de la convocatòria, és una convocatòria, no?, com el seu nom indica, convocatòria d'educació per ciutadania global. Per tant, el que volem que ens presenteu són propostes educatives en sentit ampli, educació formal, no formal, informal, i que tinguin com a objectiu promoure aquesta ciutadania conscient i crítica i compromesa amb les defenses dels drets humans i el desenvolupament sostenible al món i amb la societat internacional. Bueno, jo no m'estendré més en aquest punt. El que sí que vull fer és una falca publicitària. Aquí hi ha un enllaç que diu l'educació per ciutadania global. Comentar-vos que recentment hem actualitzat la nostra pàgina web i hem creat un apartat específic que es diu així, educació per ciutadania global. I aquí el que teniu és l'enllaç en aquest apartat del web, en el qual podeu entrar i conèixer que és el que nosaltres entenem per educació per ciutadania global. Hi ha un vídeo que ho explica, hi ha diferents informacions i també podeu conèixer què és el que estem fent, tant tot el que estem finançant ajuntaments com el que estem finançant amb entitats, projectes singulars, etc. Per tant, us animo a que entreu en aquest enllaç, ens conegueu una miqueta més i això ens ajudarà també a perfilar les vostres propostes d'aquesta convocatòria, que el que presenteu contribueixi amb aquest objecte de la convocatòria. A nivell de, ja més la concreció, no?, de tipologia de projecte, la idea és que el projecte que presenteu tingui una o diverses dimensions d'educació per ciutadania global, vol dir les que ja coneixeu, la sensibilització, formació, recerca, i incidència i mobilització social, és a dir, qualsevol d'aquestes, una o diverses d'aquestes dimensions. I a nivell de temàtiques, hem definit unes temàtiques prou àmplies
perquè pugui entrar bàsicament tot el que segurament esteu treballant les entitats que esteu aquí presents, no? Les llegis una mica ràpid, tot el tema de la línia, no?, de promoció i defensa de drets humans, construcció de pau i prevenció de la violència, la lluita contra les desigualtats de gènere, tot el que és els models de producció i consum responsables, la línia de migració i dret al refugi i tot el que seria l'àmbit de justícia ambiental. Aquestes són les temàtiques d'aquesta convocatòria. Aquí baix també us hem posat uns enllaços que són els projectes que hem finançat amb anteriors convocatòries, els més recents, tant l'any 2023 com l'any 2021, per si voleu conèixer quina tipologia de projectes són els que han estat finançats en altres convocatòries, vale? Perquè estigueu una mica pistats del que és que estem finançant en l'actualitat. Totes aquestes temàtiques, no obstant, han de complir un requisit, que és aquest. El requisit de qualsevol d'aquestes temàtiques ha de tenir un abast internacional amb un focus al sud global. Vale? I llegeixo perquè aquest apartat és important. Els projectes han de treballar aquestes temàtiques des d'una dimensió internacional, que abordi els vincles local i global. Vale? Desigualtats, interdependències i vulneracions de drets humans. Per què ho dic? Perquè si torno enrere, el projecte que presenteu treballa qualsevol d'aquestes temàtiques, promoció de defensa de drets humans, construcció de pau, desigualtat de gènere, etc. Sense aquesta dimensió internacional quedarà desestimat. Vale? I aquí també ho posem a la part inferior. Les sol·licituds que no compleixin amb aquest requisit seran excloses per raó de matèria. És important perquè cada any, les darreres convocatòries, algun projecte queda fora per aquesta raó. Per tant, velleu, sisplau, perquè el projecte que presenteu incorpori aquesta dimensió internacional. Vale. Bueno, següent punt important, els terminis d'execució i durada. Aquesta convocatòria l'estem presentant el 2024, l'hem aprovat el 2024, però la intenció és que es faci amb prou temps, que la podeu treballar amb prou temps perquè es pugui començar a executar des de l'1 de gener de 2025 a 31 de desembre de 2026. Per tant, el marge que teniu per executar el projecte són 24 mesos a comptar des de l'1 de gener de 2025. El requisit és que la durada mínima sigui de 20 mesos, és a dir, que els projectes no poden tenir una durada mínima de menys de 20 mesos. Poden arribar fins als 24 mesos, que és el termini màxim d'execució, però en cap cas pot ser una durada mínima de 20 mesos. Aquest punt és important perquè si presenteu una sol·licitud d'una durada inferior als 20 mesos, no compleix el requisit i, per tant, quedarà desestimada. No és motiu de requeriment. Aquest tema, després de quines deficiències no són motiu de requeriment, els tornarà a explicar una altra vegada la Sara. Però jo vaig dient cada vegada perquè ho tingueu present i això pues, quedi, perquè, igual que us deia abans, no? Hi ha projectes que cada any, a cada convocatòria, queden fora per aquests defectes formals. Per tant, sisplau, veieu perquè com a mínim la durada sigui de 20 mesos. Un altre element important és l'import que ens podeu demanar de subvenció. La Marga comentava al principi que la convocatòria està dotada amb 1.100.000 euros. Llavors, vosaltres, el projecte ens podeu demanar com a màxim fins a 95.000 euros i, com a mínim, 40.000 euros. Aquests són imports també que són requisits i que no admeten deficiències, en el sentit que si presenteu una sol·licitud per un import superior al màxim o inferior al mínim, la sol·licitud quedarà desestimada directament i no es requerirà. A nivell de cofinançament, com ja sabeu, probablement la Diputació no financia el 100% del projecte i el màxim que podem subvencionar és el 80% sobre el cost total del projecte. No hi ha tope de cost total del projecte, el projecte té el cost que sigui, no? Diguéssim. No, això és una pregunta que alguna vegada ens heu fet, no posem límit al cost total. El que diem és que d'aquest cost total nosaltres només podem finançar fins a un 80% i amb aquest mínim i aquest màxim que comentava. La resta, l'altre 20%, pot ser bé de cofinançament que heu de garantir, no? Com a
com a entitat, pot ser bé amb fons propis de l'entitat o bé doncs, d'altres finançadors, d'altres convocatòries o d'altres concessions que tingueu amb altres finançadors. En aquest punt també comentar-vos que a nivell de cofinançament dels fons propis, és a dir, dels que porteu com a entitat que presenteu la sol·licitud, només es permet la valorització del treball voluntari, és a dir, no s'admet valorització doncs d'equipaments, d'oficines, de lloguers d'oficines, etc., no? Sinó simplement del treball voluntari que presti doncs, a algú que tingueu a la, col·laborant amb la vostra entitat. Bueno, doncs aquesta era la primera part. Segona part, entitats sol·licitants. Anem a entrar al detall de qui pot presentar sol·licituds. Bueno, hem agrupat com en diverses categories. Hi ha una primera categoria que són les fundacions i associacions sense ànim de lucre. Hi ha una segona categoria que són les societats cooperatives, sempre, evidentment, sense ànim de lucre. Hi ha una tercera categoria que són universitats públiques, instituts o centres de recerca universitaris públics, no? Tornem a insistir, en aquest apartat han de ser públics, i una quarta categoria que seria agrupacions de les anteriors. Vale? Com a entitats que us presenteu, tant si sou entitats que sol·liciteu, no? Que presenteu la sol·licitud, com a entitats que aneu en agrupació amb un projecte, heu de complir els requisits que us pertoquin. Vale? I aquí hem intentat una mica simplificar-ho. Com a associacions doncs, teniu tota una llista d'associacions i fundacions i cooperatives de requisits que heu de complir, que estan més detallats a les bases. Aquí simplement és un resum, torno a insistir, mireu-vos les bases, no? Però que heu d'estar constituïdes legalment, heu de tenir ànim de lucre, l'objecte de la vostra activitat ha de ser coherent amb la convocatòria, heu de tenir seu a delegació a la província de Barcelona i heu d'estar inscrites al registre d'ONGDs de l'Agència Catalana de Cooperació i Desenvolupament o de l'AECID. En el cas de les universitats, instituts i centres de recerca públics, no apliquen totes aquests requisits, no?, per la naturalesa de l'entitat, però sí que han d'estar constituïdes legalment, l'objecte o àmbit d'activitat ha de ser coherent amb la convocatòria i han de tenir seu social o delegació a la província de Barcelona. A nivell de presentació de sol·licituds, bueno, la convocatòria es va aprovar i es va publicar a finals de juliol. Avui estem fent la presentació i teniu tota la documentació també penjada en el nostre web, però el termini de sol·licitud no s'obre fins al dia 27 de setembre. Vale? Això vol dir que a dia d'avui no podeu presentar encara sol·licituds. S'obrirà el dia 27 de setembre i el termini es tancarà el dia 15 d'octubre d'aquest any, 2024. Una novetat d'aquest any és el que té a veure amb el límit de sol·licituds per entitat. Enguany, en aquesta convocatòria, les entitats només podeu presentar una sol·licitud, bé a títol individual o bé liderant una agrupació. El que sí que podeu fer és presentar-vos com a membres d'una agrupació que no esteu liderant amb més sol·licituds. Vale? Torno a dir, només una per qui lidera, o bé sigui individual o bé agrupada. Però com a socis podeu anar a tants partenariats com sigui adient i creieu convenient. A nivell de presentació, la presentació ja fa, ja sabeu que fa temps que es fa només de forma electrònica. És a dir, com diu aquí, de presentació telemàtica, es fa a la seu electrònica de la Diputació de Barcelona i el dia 27 de setembre s'habilitarà un tràmit dintre de la seu electrònica, heu d'anar a l'apartat de Direcció de Relacions Internacionals, en allà trobareu el tràmit de la sol·licitud i en aquest tràmit podreu omplir la informació de la sol·licitud i annexar tota la documentació que se us requereix. Però fins al dia 27 de setembre no estarà obert aquest tràmit i el dia 15 d'octubre, quan acabi el 15 d'octubre a les 23:59, doncs es tancarà el tràmit. Vale? Quina documentació heu de presentar? Hem fet un esforç per simplificar diguem, tot el que és la paperassa, no?, que heu d'omplir. I d'entrada hi ha el que és pròpiament la sol·licitud. ¿Vale? La sol·licitud, no busqueu, encara que aquí diu un formulari electrònic, no busqueu al nostre web el formulari de sol·licitud perquè no existeix.
Quan vosaltres entreu en el tràmit a la seu electrònica de sol·licitud, heu d'omplir, no?, uns formularis electrònics, que és el que diu aquí, un formulari electrònic, com si fos online, no?, en el qual heu d'entrar les dades de la sol·licitud que presenteu i heu d'adjuntar tota la documentació que sigui pertinent, no? I aquí està desglossada, i aniré una mica punt per punt a la documentació que heu de presentar. Però ho dic perquè també és una consulta que ens hem fet, que ens heu fet. No hi ha un formulari de sol·licitud. El formulari és online i està disponible un cop que entreu en el tràmit corresponent a la seu electrònica. És a dir, entrareu, donareu, bueno, hi ha una fitxa que us explica, doncs, què és la convocatòria, li donareu a accedir i en aquí, doncs, hi ha un formulari que heu d'anar omplint. El nostre consell, i després també tornarà a dir la Sara, és que primer ompliu tots els annexes, no? És a dir, prepareu els annexes que us explicaré, la memòria del projecte, el pressupost, etc. I quan ho tingueu tot fet, llavors feu el tràmit de presentar la sol·licitud. Vale? En aquest formulari online que trobareu a la seu electrònica, veureu que s'inclouen les declaracions responsables de compliment de requisit. És tota una retaïla, no?, de declaracions responsables. Quan signeu el formulari, automàticament queden signades, no?, tot el que incorporeu en aquest formulari, i el que us recomanem és que a l'hora de clicar a cadascuna de les declaracions de les quals us feu responsables, us ho llegiu bé, perquè potser hi ha alguna declaració que no us pertoca. Si no us pertoca, sisplau, no la marqueu, perquè a vegades ens trobem, no?, que les marqueu totes sense llegir, i això pot causar una mica de confusions i a vegades incoherències, no?, amb el que esteu declarant, i per tant us ho hem de requerir. Per tant, eviteu, si us plau, de marcar declaracions que no us corresponen o que no s'escau per la naturalesa de l'agrupació, de l'entitat que sou, no? Llegiu-lo amb deteniment i marqueu només aquelles que considereu que realment apliquen en el vostre cas. Vale? Llavors, primer punt, el tema del formulari. Llavors, en aquest formulari online haureu d'afegir tota la documentació que s'escaigui. Obligatòriament, heu d'incloure l'annex 1, que és la memòria del projecte, i l'annex 2, que és el pressupost del projecte, que inclou tant el pressupost simplificat com el pressupost ampliat. Aquests dos annexes els trobareu disponibles al nostre web. Aquesta és la documentació, diguéssim, més tècnica del projecte. Com a novetat d'aquesta convocatòria, i per això també ho hem marcat aquí en negre, és que també és obligatori enguany, a banda d'aquests dos annexes, l'annex 1 i l'annex 2, que presenteu una carta signada per un ajuntament o un consell comarcal de la província de Barcelona, on aquest deixi constància del coneixement i suport al projecte. Aquest element és important perquè és un requisit de la convocatòria. Si bé en anys anteriors havia estat opcional, no era obligatori presentar-ho, aquest any, en aquesta convocatòria, és obligatori que hi hagi com a mínim una carta d'un ajuntament o consell comarcal de la província. Ja m'avanço alguna de les preguntes que ens podeu fer en relació amb aquesta carta. La carta ha d'estar signada electrònicament. Recordeu que tota aquesta tramitació és electrònica. Per tant, quan presenteu la carta, aquesta carta ha d'estar signada electrònicament. I segon element, qui l'ha de signar? Doncs ha de ser algú de l'Ajuntament que estigui facultat per signar aquesta carta i que tingui delegació de signatura a l'Ajuntament. Vale? Per tant, és un tema important. Teniu temps, no?, per poder tramitar-ho, no ho deixeu per l'últim moment i veieu perquè aquesta carta de l'Ajuntament o Consell Comarcal hi sigui amb la documentació que presenteu de la sol·licitud. I després també aquí hi ha un punt que parla d'altra documentació opcional, bueno, en funció del que considereu que pot ser rellevant a l'hora de tenir en compte, doncs, la informació del projecte, doncs incorporeu tot allò que considereu adient. Aquesta informació és la mínima i obligatòria per totes les sol·licituds. En el cas de que presenteu un projecte en agrupació, vale? És a dir, que hi hagi diverses entitats que es presenten de forma conjunta, molt important, heu d'incorporar a més, és a dir, a banda del que ja he explicat, a més, dos formularis. L'annex 3, en el qual bueno, hi ha cadascun dels membres que formen part del partenariat,
Vale? I el número 4 també s'ha d'assignar electrònicament per tots els membres de l'agrupació. En aquests annexes hi ha tot un seguit de declaracions responsables, és a dir, que s'han d'assignar individualment per cada entitat que formi part de l'agrupació. Hi ha tot un seguit de declaracions responsables i l'altre annex el que fa és que identifica quins són els membres de l'agrupació, indica quines són les tasques que assumeix cadascun dels membres de l'agrupació en relació al projecte i quin import executarà cadascun dels membres de l'agrupació de la subvenció que ens demaneu. Perdó. I, a més, es nomena el líder, és a dir, s'acorda qui és el líder que presenta la sol·licitud. Bueno, tot això, que he explicat així breument, és el que he incorporat en l'annex 3 i l'annex 4. Aquests dos annexes també els trobareu al nostre web. Quina altra documentació cal presentar? Documentació de caire legal. Vale? Ara ja no parlem del projecte pròpiament, sinó més aviat de la part més formal. En el cas de que no hagueu presentat aquesta documentació que ara comentarem en els últims 5 anys, doncs cal que o bé hagi canviat alguna d'aquesta informació, cal que la torneu a presentar. Si ha canviat o és antiga, cal que presenteu l'escriptura de consolidació i o estatuts de l'entitat. Si sou una fundació, una associació, etc., que en el vostre cas aplica, no?, el requisit que esteu inscrits en el registre d'ONGDs de l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament o de l'AECID, doncs cal que presenteu aquesta còpia de la inscripció. En el cas de que sigueu una universitat, institut o centre de recerca universitari, cal que presenteu la còpia de l'acord de creació de l'entitat que sigueu. En el cas de que la persona que signi la sol·licitud no faci servir un certificat digital que el representi com a representant d'aquesta entitat, en aquest cas en concret, caldrà que el secretari de l'entitat presenteu un certificat del secretari d'entitat que acrediti que realment aquesta persona que presenta la sol·licitud és representant legal, té poders, i en el cas dels instituts de universitat, institut o centre de recerca, doncs el mateix. Caldrà que acrediteu que la persona que està presentant la sol·licitud té la facultat per fer-ho. Vale? I en el cas de les agrupacions, això aplica a totes les entitats membres, és a dir, totes les entitats heu de complir els mateixos requisits i esteu obligades a presentar la mateixa documentació. Bueno, llavors, per acabar aquest apartat, recordar-vos que no acceptem que presenteu documentació lliurada mitjançant enllaços a pàgines web, és a dir, només es valorarà i es tindrà en compte la documentació que presenteu per la seu electrònica. I un altre element també important és que en el cas de que presenteu més d'una sol·licitud, recordeu que el màxim és una sol·licitud per entitat, doncs si es donés el cas de que hi ha més d'una sol·licitud, la que preval és la que es presenta en darrer lloc i, per tant, les anteriors es consideraran excloses i es desestimaran. I jo, sense més, li dono paraula a la Sara Garrido, que és la cap de la Unitat d'Educació per Ciutadania Global, perquè continuï amb la presentació. Gràcies, Ali. Hola, molt bon dia a totes i a tots. Jo continuo amb la fase d'instrucció, que és un cop hem rebut nosaltres les vostres sol·licituds i ha tancat el termini de presentació. Inicia aquesta fase i el primer que fem és una primera revisió de compliment dels requisits, que és tot allò que us ha explicat l'Ali abans, una mica si es compleixen els requisits tant d'objecte de la convocatòria com de presentació de la documentació obligatòria, com de característiques dels projectes pel que fa a la durada i els imports de la subvenció i el cofinançament. Verifiquem i els elements que són requeribles els requerim en aquesta fase i els que són causa d'inadmissió i que són aquests que us hem marcat aquí, els 5 que us hem marcat aquí, que la Lali ja havia avançat a la seva explicació, comportarien la inadmissió i, per tant, la sol·licitud ja no passaria a la fase de valoració tècnica. Però sí requerirem aquells elements que no siguin un d'aquests 5. Aquelles mancances, ja sigui perquè manca la carta de suport de l'Ajuntament o perquè hi ha algun document incomplert o alguna dada inconsistent entre la sol·licitud, aquest tipus de mancances sí que les requeriríem en aquesta fase perquè les pugueu subsanar.
Sí, i llavors amb aquelles sol·licituds que passin aquesta fase i que compleixin tots els requisits passaríem a la fase de valoració. A les bases veureu el detall dels criteris de valoració que utilitzarem. Valorarem en base a aquests 5 criteris. Són bastant continuistes respecte a convocatòries anteriors, però amb dos diferències principals que, bueno, que convé que tingueu en compte també a l'hora de formular i de preparar la proposta. Un és que hem recuperat el criteri d'experiència i és una experiència, únicament es valora aquella experiència relacionada amb el projecte que es presenta. Veureu que en els formularis hi ha un quadre a omplir amb els projectes anteriors i experiències anteriors de l'entitat que sol·licita o de l'agrupació, en el cas de que sigui una agrupació, que tinguin una relació amb el projecte que es presenta, ja sigui perquè la temàtica sigui similar, ja sigui perquè el públic al qual s'adreça és el mateix o perquè els municipis en els que es proposa treballar ja hi ha hagut alguna experiència prèvia. Aquestes són les experiències, diguem, que heu de llistar i que tindrem en compte a l'hora de valorar. No tindrem en compte cap altra informació que no sigui la que aparegui en el quadre que ompliu en el formulari. Per això és important que ompliu aquest quadre amb cura i tampoc no cal que poseu 1.000 experiències anteriors, sinó aquelles que estan directament relacionades, perquè són les úniques que podem valorar, les que estan directament relacionades amb el projecte que presenteu. I l'altre element una mica diferent respecte a la convocatòria anterior és que hem incrementat el pes del criteri de descentralització, fent-lo un criteri, diguem-ne, al mateix nivell que els altres quatre i donant-li més punts, també. O sigui, té més visibilitat, però és que també dobla la puntuació respecte a convocatòries anteriors. Que descentralització vol dir que prioritzem aquelles actuacions que es desenvolupin. O sigui, té un element d'on es desenvolupen i també de la qualitat amb la que aquesta actuació està territorialitzada en el territori. És a dir, l'actuació es prioritzarà en aquelles actuacions que no siguin a Barcelona ciutat i amb diferents graus, més encara si són fora de l'àrea metropolitana o si són a municipis mitjans i petits, i es tindrà en compte el grau en el que en el formulari veure que hi ha diferents apartats on podeu descriure i el coneixement que teniu d'aquests municipis i d'aquesta població amb la qual proposeu treballar. Per tant, hi ha un element d'on es localitza i després del coneixement i de l'adequació del projecte en aquell entorn en concret en el que es proposa treballar. I per últim està el criteri de viabilitat, que és el que té en compte el pressupost, i després us explico una mica més en detall les partides pressupostàries i la forma com omplir el formulari, l'annex 2, que és el formulari de pressupost, que es valora en aquest criteri de viabilitat. El projecte ha de tenir una puntuació mínima de 50 punts, establert per bases, tot i que després el que farem és llistar tots els projectes per ordre de puntuació d'acord amb aquests criteris d'atorgament fins a esgotar el crèdit pressupostari de la convocatòria. I amb això hi haurà una proposta de concessió i en aquelles entitats que estiguin en aquesta proposta de concessió aprovada per l'òrgan col·legiat, revisarem que la documentació administrativa que comentava abans l'Ali estigui correcta. Si hi ha alguna documentació administrativa que no està correcta per aquest grup d'entitats, els hi requerirem en aquell moment, en què ja estigui la proposta aprovada per l'òrgan col·legiat, i tindran 10 dies per presentar aquesta documentació. I a continuació es farà el tràmit d'aprovació. Les bases preveuen que hi hagi una acceptació expressa i un cop estigui presentada l'acceptació, i això té a veure amb el sistema de pagaments que s'ha establert, un cop rebem l'acceptació farem el pagament del 80% de la subvenció de la Diputació de Barcelona. El sistema de pagaments que s'estableix és el mateix que la convocatòria anterior. Hi ha un 80% amb l'acceptació i un 20% que amb la presentació i acceptació de l'informe final. Tot aquest tràmit d'instrucció, les bases preveuen que el fem en un termini de 3 mesos. És prorrogable aquest termini de 3 mesos, però la nostra intenció, diguem, és instruir la convocatòria en 3 mesos i, en tot cas, fer el primer pagament d'aquest 80% al llarg del primer trimestre del 2025, que té a veure també amb les dates aquestes d'execució que comentava la Lali, no? Que els projectes poden començar des de 1 de gener del 2025.
Doncs són 3 mesos, perdoneu, des de que tanca el període de sol·licituds. Des del 15 d'octubre, que tanca el període de sol·licituds, 3 mesos a partir de llavors. Això pel que fa a la instrucció, i us avancem, tot i que no té tant a veure amb la preparació, amb la feina que teniu ara de preparar les sol·licituds, però bueno, és interessant que tingueu en compte quin és el sistema de seguiment i de justificació per la tipologia de projectes que presenteu, també. Hi ha un sistema de seguiment durant l'execució del projecte que es preveu a les bases, informes trimestrals, són informes senzills en els que s'explica l'estat en el que es troben les activitats, quina és la previsió pel següent trimestre, si hi ha algun s'avança, si hi ha hagut alguna petita modificació sobre el cronograma previst, si hi ha activitats, sobretot que ara ciutadania, en això també bueno, incidim amb les entitats que tenen projectes en execució, que ens comuniquin qualsevol actuació en la que creuen que podem donar suport per comunicar-ho també a través dels nostres mitjans. Per tant, té una funció de seguiment de les activitats i de comunicació també dels projectes. Això pel que fa als informes trimestrals. I hi ha un únic informe de justificació, que és l'informe final, amb un termini de presentació de l'1 de gener a 31 de març del 2027, on cal justificar el 100% del cost del projecte. No? Per tant, si el projecte té altres cofinançadors, el que ens heu de justificar nosaltres és el 100% del cost, tant la nostra subvenció com qualsevol altre cofinançament que hi hagi, i es presenta amb informe d'auditor. I un cop comprovat, fets els requeriments oportuns, si s'escau, i tancat aquesta justificació, és quan es faria efectiu el pagament del 20% de la subvenció o de la quantitat que s'escaigui si hi ha hagut una minoració o si no s'ha executat el 100% de la subvenció. No? És per això que diem que aquest 20% es reserva com a saldo final. Aquest és el sistema que no canvia respecte a la convocatòria anterior. Tampoc es manté el mateix sistema de seguiment i justificació. Hi ha altres continguts de les bases a tenir en compte ara, quan prepareu les propostes, i volem destacar sobretot el que té a veure amb el pressupost. Hem canviat una mica el format de pressupost i ara hi ha com dos grans partides pressupostàries, una que és recursos humans i l'altra contractació externa, respecte a les despeses directes, a banda estan les despeses indirectes. Aquesta diferenciació la fem sobretot pel tipus de contracte, diguem, que s'estableix. No? Recursos humans està, i això sovint és motiu de requeriment i de confusió en la preparació de les propostes, també després en la justificació, llavors ho intentem aclarir ara. Recursos humans és on heu de fer constar totes les persones contractades en règim laboral per l'entitat que sol·licita la subvenció, o l'entitat agrupada, en el cas de que sigui una agrupació. També pot haver personal contractat per l'entitat agrupada. És important que identifiqueu, perquè nosaltres hem de fer una valoració de la proporcionalitat i l'adequació d'aquests recursos humans al projecte. Llavors, és important que identifiqueu les activitats en la mesura del possible. A vegades hi ha activitats que són... Hi ha personal que es dedica de forma transversal a totes les activitats del projecte, no? Però quan no sigui així, o sigui, en la mesura que pugueu, identifiqueu les activitats a les quals es vincula aquest personal. I és important que a l'hora de, i això per tots els, en tots els conceptes del pressupost, però molt especialment en recursos humans, que a l'hora de posar el concepte, perquè nosaltres puguem valorar aquesta adequació, diguem-ne, establiu quina és la dedicació. No? En el concepte que poseu si estem parlant d'una mitja jornada, d'un percentatge X de la jornada d'una persona, no? Després normalment ja indiqueu això, els mesos i el número de mesos, o sigui, la unitat solen ser els mesos, perquè és personal contractat en règim laboral, i el número de mesos. Però en el concepte és important que ens indiqueu quin és el percentatge de dedicació que fa aquesta persona. I una mica quin és el perfil d'aquesta persona, que no? Perquè puguem establir aquesta correspondència amb les activitats a les que l'assigneu. En el formulari tècnic veureu que hi ha un apartat on posa descripció detallada de les activitats. En la descripció detallada de les activitats, bueno, és bo que veiem com aquesta correspondència, no?, entre el detall de com es fa l'activitat i el personal que està assignat després en el pressupost en aquesta activitat. Això per la partida de recursos humans. I per la partida de contractació externa és on va tota la resta de despeses que són elegibles. Hi ha serveis, no? I aquí s'inclouen viatges i dietes, però també qualsevol altre servei, de traducció, d'una consultoria, una assistència tècnica, no? Tots aquests serveis, i els materials. Important que tingueu en compte que no són elegibles els materials inventariables.
D'acord? Només financem doncs, fungibles, materials no subministraments, materials no inventariables que siguin imprescindibles i necessaris per l'execució del projecte. No? A més, cal que identifiqueu en aquesta contractació de serveis si es tracta d'una subcontractació. Veureu que hi ha una columna en el formulari de pressupost per identificar si es tracta d'una subcontractació. Aquí les bases estableixen un màxim d'un 50% del la subvenció de la Diputació de Barcelona que es pot subcontractar. I aporteu-nos el màxim grau de detall possible sobre què és el que subcontracta i a quines activitats es vincula, no? Quins són els serveis que subcontracten. Tot això, diguem que és el que utilitzem per poder valorar i assignar aquells punts que comentava abans de viabilitat que tenen a veure amb el pressupost del projecte. Això pel que fa a les despeses directes i les indirectes, les mantenim en un 10% de les despeses directes imputades. Aquí no cal que detalleu en principi les despeses indirectes ni ara la formulació ni després de la justificació podeu aplicar un percentatge sobre les despeses directes que esteu imputant a la Diputació de Barcelona. Podeu aportar, si voleu, factures pro forma i serà un element que tindrem en compte i que valorarem, sobretot per a aquelles despeses que siguin elevades i que igual no siguin les més, diguem, no els subministraments habituals, no? Ens hem trobat en algun cas, doncs, jo què sé, la previsió d'elaborar una exposició i teniu ja alguna factura pro forma i documentació complementària que formaria part d'aquella documentació que comentava la Lali abans, que podeu presentar, tot i no ser obligatòria. Acceptem, per tant, aquestes factures pro forma. I després no hi ha límits, per últim, a part d'aquest 10% de les despeses directes, m'avanço per si... perquè en algunes convocatòries anteriors havíem tingut límits per partides, no hi ha límits percentuals a cap altra partida, ni a recursos humans, ni a viatges i dietes, només els indirectes. Sí, crec que és tot pel que fa a les despeses. I passo a l'últim apartat, que són unes recomanacions generals, que igual repetim alguna cosa de les que ja hem comentat, tant per la formulació com pel tràmit de sol·licitud. I després ja donem pas a les preguntes i... de tot allò que no s'hagi contestat fins ara. No? Jo, sobretot, en la formulació, tingueu en compte les causes d'inadmissió i ho hem posat aquí perquè és ara quan estigueu plantejant el projecte, doncs, la durada, el cofinançament que necessiteu i, sobretot, l'objecte de la convocatòria, no? El que sigui un projecte que tingui una clara vinculació amb Sud Global, que sigui un projecte educatiu, i que sigui un projecte que tracti alguna de les temàtiques i algun dels àmbits de l'educació per la ciutadania global. Això és molt important, ja ho ha comentat la Lali abans, però realment doncs a cada convocatòria hi ha un, no sé, al voltant d'un 10% o així de les sol·licituds són inadmeses per objecte de la convocatòria. Per tant, és important que pareu atenció amb això, perquè si no, sobretot, és feina com, no? És feina vostra feta en va, diguem-ne. Després que llegiu, bueno, ja ho sabeu, llegiu detingudament les bases i els formularis, a l'annex 1, a la memòria, veureu, i això és una novetat també, que els camps estan limitats. Hi ha una indicació a cadascun dels camps del formulari sobre el màxim de caràcters. Això ho hem fet amb la intenció de, bueno, de també igualar una mica les condicions, perquè a vegades hi havia entitats que bueno, utilitzava molt d'espai, altres també ens donava lloc com a interpretació a vegades de quan s'havia... Hem limitat l'espai, creiem que amb l'espai suficient com per poder contestar a totes les indicacions que es donen per cada apartat. Per tant, hi ha espai de sobres, no cal que us l'esgoteu tampoc, però hi ha aquesta limitació que convé que tingueu en compte. I després hi ha notes aclaratòries. A cadascun dels camps indiquem què és el que esperem que es contesti en aquella... I és important perquè hi ha una correspondència també entre això i els criteris després que de valoració que utilitzem, entre aquells apartats del formulari i els criteris i subcriteris de valoració. Per tant, si us plau, llegiu detingudament les instruccions que hi ha en el formulari, que jo crec que us facilitaran d'omplir-ho. I en el pressupost, una mica el que ja he comentat, detalleu al màxim possible els conceptes, les unitats, i busqueu aquesta proporcionalitat i aquesta relació amb les activitats previstes. Entre l'apartat del formulari tècnic on s'expliquen les activitats
i el pressupost. És important que reviseu abans de lliurar-ho que hi hagi aquesta correspondència entre el pressupost resumit i el detallat, que veureu a l'annex 2, que les xifres quadrin, perquè si no això doncs, ens obligaria a requerir si hi ha una incoherència diguem, entre les xifres. I res, que adjunteu finalment, junt amb aquests dos formularis, l'altre document que és obligatori adjuntar és la carta que us comentava abans, la carta signada per l'ens local. I finalment, pel tràmit de sol·licitud, recordar-vos els terminis, 27 de setembre a 15 d'octubre, que tindreu habilitada a partir del 27 de setembre aquesta finestra específica dins de la seu electrònica. Que l'ordre, entenem, seria doncs, primer omplir els annexos, no? I un cop tingueu tot el projecte preparat en els annexos, llavors entreu en el tràmit electrònic, reviseu amb molta cura el formulari de sol·licitud per marcar només aquelles caselles de declaracions que corresponguin, segons la tipologia d'entitat, i verifiqueu que la vostra signatura electrònica estigui vigent. Si podeu signar amb una signatura de l'entitat, de representant, diguem, una signatura electrònica que incorpori l'entitat com a tal, ens simplificarà, diguem, i donarà menys peu a que pugui haver requeriments sobre la capacitat de la persona que signa per representar l'entitat, no? Llavors, en la mesura que sigui possible, si teniu signatura de l'entitat, intenteu entrar-la amb la signatura de l'entitat i, si no, doncs el que haureu és de presentar la documentació conforme la persona que signa té els poders per fer-ho. Les consultes sobre el tràmit de presentació electrònica no les rebem directament nosaltres, sinó té més, us podran ajudar millor els companys de seu electrònica si el que teniu és això, consultar sobre doncs el límit d'arxius que es poden adjuntar, la tipologia d'arxius, la tipologia, els requisits tècnics una mica, no? Per poder... igualment, si teniu qualsevol problema, doncs us podeu adreçar a nosaltres també, intentem ajudar-vos, eh? Però el telèfon on us presten en principi aquesta assistència és aquest que us posem aquí, a l'horari i a l'horari que indiquem a la presentació. I finalment, comentar-vos que tota la documentació a la que hem fet referència està disponible en el web. Ara mateix estan les bases i els formularis i en els propers dies penjarem aquesta presentació, la que us estem mostrant avui, junt amb l'enregistrament de la sessió i també un document de preguntes freqüents on hem recollit les que ja ens heu fet arribar des que es van publicar les bases fins avui. Afegirem les que es plantegin avui i que ara tot seguit comencem a respondre i ho penjarem també perquè ho pugueu consultar. Això és el que està a la nostra, diguem, al nostre web, al web de l'Oficina de Cooperació al Desenvolupament. Després, a la seu electrònica de la Diputació, que és un altre apartat en el web de la Diputació de Barcelona, és on teniu accés al tràmit de sol·licitud. Per qualsevol consulta, escriviu al mail de l'Oficina de Cooperació i us donarem resposta el més aviat possible. Durant aquest període de temps, des d'ara i fins que tanqui la convocatòria, no farem reunions de presentació de projectes ni no farem reunions, diguem, bilaterals amb les entitats perquè no tenim capacitat, diguem-ne, per fer-la amb totes i per garantir igualtat de tracte, però sí estem a disposició per respondre a qualsevol consulta o dubte que potser avui no surt, però després quan us hi poseu surten, bueno, sobre les condicions de la com sobre més concret sobre els formularis o la forma de presentar la sol·licitud. Jo crec, bueno, i recordar-vos això, que aquesta presentació que hem fet avui no exclou, no substitueix la lectura de les bases ni té valor jurídic.